La Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Sabadell debatrà si la ciutat acull o no refugiats afganesos durant els pròxims mesos. Aquesta proposta neix d'una moció presentada pel grup municipal d'Esquerra Republicana que, seguint l'exemple del govern català, demanava al consistori que es posicionés explícitament a favor de l'acollida d'aquestes persones. El portaveu del Partit Republicà Sabadell, Gabriel Fernández, considera que l'Ajuntament ha d'assumir el mateix lideratge que va assumir l'any 2015, quan la ciutat es va oferir per acollir refugiats de la guerra de Síria. La tinenta d'alcaldessa, Marta Morell, ja ha donat per fet que aquesta moció s'aprovarà. En una piula de Twitter, Morell afirma que es posen a disposició de la Generalitat per rebre persones refugiades. Aquesta, però, no serà l'única qüestió que es debatrà dilluns. A la Junta de Portaveus es discutirà si el consistori ha de reclamar al govern de Pedro Sánchez que concedeixi visats humanitaris i també que reconegui o no el dret de protecció internacional als refugiats afganesos. Balanç positiu d'afluència als centres cívics de Sabadell aquest estiu. Aquests equipaments han registrat més de 3.500 usuaris aquest mes d'agost, un 37% més que l'any passat. Més de 500 joves han participat cada setmana en les activitats programades als espais joves durant aquest estiu. L'alcaldessa accidental i responsable de l'àrea de participació, Marta Morell, ha posat en valor la importància d'haver obert aquests espais durant tot l'estiu. Durant aquests 20 primers dies del mes d'agost hem vist un augment del 37% de persones que han vingut en els nostres cívics respecte a l'any passat. Això és una dada important perquè és una altra mostra de que comencem una miqueta, no?, a tornar a aquesta normalitat. Hem tornat a veure persones grans utilitzant els espais relacionals que estan dintre dels centres cívics i alhora doncs també hem pogut veure els nostres joves també utilitzen els centres cívics perquè han pogut estar en l'espai jove que també l'hem mantingut obert i quatre d'ells estan dins dels centres cívics excepte el de Torromeu, però és una valoració molt positiva i pensem que és molt important que els equipaments municipals estiguin a disposició de la ciutadania també durant el mes d'agost. Un dels serveis que estan donant als centres cívics són els espais joves. Aquests tenen per objectiu oferir un espai de sociabilització als joves, un col·lectiu que ha patit i pateix d'una manera intensa les restriccions i conseqüències socioeconòmiques provocades per la Covid-19. De mitjana, cada espai jove ha comptat amb més de 100 usuaris. Les activitats s'han fet als centres cívics com també a diversos equipaments de la ciutat, com ara piscines municipals o parcs. Les franges horàries que han registrat més afluència són al matí de 9 a 10 i a la tarda de 4 a 5. Per territori destaquen els usos del Centre Cívic de la Creu de Barberà, seguit de Can Rull, Can Uriac i de la Concòrdia. Tots aquests dies s'han programat excursions, sortides setmanals a les piscines, activitats esportives, cinefòrums i tallers de manualitats, d'entre d'altres, sempre complint les mesures de seguretat vigents en cada moment. En aquest sentit, Marta Morell ha destacat que aquesta és una aposta clara que fan des de joventut. A més, el fet de tenir una xarxa d'equipaments al territori oberts durant tot l'estiu ha facilitat a la ciutadania disposar d'aquests refugis climàtics i espais de relació i d'atenció per a aquests dies de calor més intensa. L'Hospital de Sabadell es converteix en un punt de vacunació massiva sense cita prèvia. El Taulí ha instal·lat una carpa a l'exterior de l'edifici central on totes aquelles persones majors de 40 anys es podran vacunar contra la Covid-19 amb una sola dosi. Hi haurà dues dates disponibles per fer-ho, el dia 1 i el dia 8 de setembre, de 8 del matí i fins les 2 del migdia. Per tal de rebre aquesta vacuna, només serà necessari portar la targeta sanitària o bé un document d'identificació, ja sigui el DNI, el passaport o el NIE. Aquesta mesura arriba amb l'objectiu de tenir el màxim de població vacunada de cara al setembre, moment en què moltes persones tornaran presencialment al seu lloc de treball. Paral·lelament, la vacunació segueix oberta per tots els majors de 12 anys en els punts de vacunació habituals. Només cal entrar al portal de salut per demanar cita prèvia. L'Hospital de Sabadell torna a permetre les visites als seus pacients ingressats. La millora de les dades epidemiològiques ha permès que els familiars i amics de les persones ingressades puguin tornar a entrar al centre sanitari. Això sí, cada pacient només podrà rebre una persona i ho farà amb un horari restringit. Cada servei de l'hospital compta amb uns horaris i uns dies diferents de visites. Els ingressats a planta, a l'Albada i al Centenari compten amb un sistema ben peculiar. Si s'està en un llit parell, es podrà rebre visites els dies parells. En canvi, si s'està ingressat en un llit senar, es podrà rebre visites els dies senars. Tot plegat ho podran fer d'una a dues del migdia. També, d'una a dues del migdia, podran rebre visites els ingressats a l'UCI i a l'UCI del frontal Gran Via, que es trobin al mòdul A. Pel que fa als pacients de l'UCI del mòdul B, les podran rebre de 3:15 a 4:15. Per últim, es podrà visitar semicrítics de 2:15 a 3:15.
L'estiu és un període de gran afluència al medi natural. El temps de lleure a la natura coincideix aquests dies també amb la caça. Dissabte passat va començar la mitja veda a Lleida i l'endemà es va estendre a tot Catalunya, una activitat que s'allargarà fins al 12 de setembre. La mitja veda és una activitat que, com ella diu, és mitja. Tots sabem o coneixem la veda general que s'obre cap a l'octubre a la cacera, l'activitat cinegètica habitual de cada any, i ara a l'estiu, aquestes tres setmanes d'agost i primera de setembre, s'autoritza la cacera de determinades espècies. Les espècies que poden caçar aquests dies són principalment colom roquer, estornell, garsa, guatlla, tudó i guineu, tot depenent de la zona de Catalunya on es caci i en funció del que tingui aprovat cada terreny. Aquest any ha coincidit que aquests dies de final d'agost, doncs a diferents punts encara mantenim el pla alfa 3 activat i doncs en algunes zones aquesta mitja veda no s'ha pogut dur a terme pel perill d'incendi. El cos d'agent rural recorda que aquests dies està totalment prohibit fer foc en zones forestals i entorns i es demana també que s'evitin aquests espais. Mirem ben amunt al cel i ens preguntem com ens ho fem els humans per tenir informació actualitzada sobre quin temps farà o fotografies de la Terra des del cel. I si us dic que part d'aquesta tecnologia es fa aquí, a casa nostra. Es fan a Cerdanyola, a la planta que Ceneri té aquí a la ciutat vallesana. I per veure què hi fan aquí dins, volem parlar amb Albert Fabré, i és cap de producció de Cener aquí a Catalunya. Bones, gràcies per rebre'ns. Gràcies a vosaltres per venir. Bé, abans de res, ens hem vestit amb aquests vestits tan estrambòtics. Per què ho hem hagut de fer? Perquè això és una sala blanca que té uns 1.000 metres quadrats. Una sala blanca és un lloc on la temperatura i l'humitat estan sempre controlats i també les condicions de neteja, el número de partícules que hi ha a l'ambient. Volem això una mica de l'abstracció aeroespacial, podríem dir que potser tenen els nostres espectadors. Què hi feu en aquestes plantes? Doncs aquí, en aquestes plantes, fabriquem els equips que dissenyem des de Cener, que són equips electrònics que llavors van embarcats en satèl·lits per diferents funcions. Aquests satèl·lits acaben sortint del nostre planeta i què ens proposen, què ens permeten fer? Doncs mira, és una varietat molt gran de satèl·lits, des de satèl·lits meteorològics, com el Meteosat, que tots veiem a les imatges per la tele, o el Galileo, que són els satèl·lits de posicionament, no? El GPS europeu, o molts satèl·lits de comunicacions que porten equips que hem dissenyat i fabricat aquí. I el que hi feu, Albert, és una part d'aquest satèl·lit, no el feu tot en el seu global, sinó que feu petites parts que hi van inserides, no? Sí, de fet hi ha molt pocs fabricants de satèl·lits al món, no? N'hi ha 4 o 5 a Amèrica, un parell a Europa, alguna a Rússia, a Xina, i aquests fabricants de satèl·lits necessiten empreses especialitzades que fan equips electrònics amb coneixement molt especialitzat i ells fan l'ensamblatge de tot el satèl·lit i nosaltres treballem per tots aquests fabricants de satèl·lits tant als Estats Units com a Europa, com fins i tot a Rússia. I ara som en una altra sala on fan cosetes encara més petites que les que estàvem veient i per veure què hi fan volem parlar amb Òscar Melero, i és tècnic especialista en equips electrònics. Bones. Hola, bon dia. Què tal? Bé, què esteu fent aquí? Què hi feu? Bueno, ara mateix estem fent la inspecció d'un equip, no? Que, bueno, bàsicament ens basem en que complim els cànons de l'Agència Espacial. I bueno, com podeu veure, per exemple, aquí, doncs mira, tenim un fil de, veus, aquest d'aquí, aquesta magnitud de fil, aquí valdria més o menys una mica menys el diàmetre del fil humà, del cabell, i bueno, més o menys anem mirant que tot estigui acorde, no? que surti bé l'adhesiu per tot arreu, que els components estiguin bé elèctricament, que tinguin un bon funcionament i aquestes coses. Però bueno, com podeu veure, és una magnitud molt petita, no? I tot això, Òscar, on va? Aquests components, on els hem d'imaginar després, quan els teniu acabats? Bueno, pues res, aquests equips després van al satèl·lit, lògicament, i bueno, ens hem d'assegurar que tenen una bona fiabilitat i que allò no petarà en cap moment. Bàsicament perquè no podem enviar ningú allà dalt a reparar els equips, no? I bàsicament això, que tingui una bona robustesa i que siguin fiables 100%, sens dubte. I ja ho heu vist, aquí fan una feina molt minuciosa i de Cerdanyola tots aquests components se'n van cap a l'espai.